Ciutadans, aquesta nit electoral. Volia fer una primera valoració, que és el que tenim amb les enquestes que estan sortint als mitjans de comunicació. La primera valoració evident seria una certa preocupació per la baixa participació. Aquestes són dades que tenim encara de fa unes hores. Hem de veure si ara el tancament dels col·legis electorals a les 8 s'ha recuperat en alguna mesura la participació. Aquí a Catalunya hem tingut el Pont de Sant Joan i ha fet molt bon dia i això pot haver influït. Hi havia cues a les carreteres i a veure si aquesta baixa participació recupera una mica en els últims moments. Després fer constar per part de Ciutadans el respecte absolut a la ciutadania en una jornada electoral com la que hem viscut, respecte a tots aquells que han anat a votar, també en aquells que no han anat a votar i que probablement haurem de fer autocrítica si es confirma la baixa participació, en el sentit que els polítics no han estat capaços de motivar suficientment a bona part de la població. Per tant, aquesta baixa participació hem de fer autocrítica als primers, als partits polítics. En tercer lloc, la valoració de les enquestes que estan sortint, que són, com saben, enquestes a peu d'urna, les hem de valorar, per tant, amb prudència. Hem de veure també amb aquestes enquestes els vots d'última hora com poden variar, perquè aquestes, com saben, les enquestes de peu d'urna es tanquen a les 7 de la tarda i potser a l'última hora poden introduir-se variacions. També falta el vot per correu, per tant, en aquest sentit, ha hagut moltíssim vot per correu en aquestes eleccions i també podria influir. Sembla que s'ha imposat, de tota manera, a la vista de les enquestes, sembla que s'hauria imposat, parlant amb prudència, una certa polarització que ja s'advertia a la campanya electoral. Esperem que millorin, per tant, els resultats de Ciutadans. Si es confirmés que Ciutadans ha tret fins com s'està barallant, fins i tot 10 escons menys, això s'ha de veure, però si fos aquest el cas, doncs no podríem estar contents si es tractés d'una pèrdua d'escons, però en tot cas això ja ho valorarem en el seu moment. La llei electoral ja saben vostès que és complexa, és complicada també per a aquells partits que no formen part del bipartidisme i per tant un sol punt percentual als resultats de vot total poden significar aquests 10 escons, igual que un punt més de vots haurien significat 10 escons més, i això ja nosaltres ja ho anunciàvem a la campanya. En tot cas, esperarem el que queda de nit, a veure com evoluciona aquestes primeres enquestes.